A distinció podem veure realment un segle de fotografia de moda realitzada a Espanya. S'ha organitzat a partir d'una sèrie d'àmbits conceptuals que il·lustren l'evolució de les corrents de pensament, de les corrents artístiques i de la forma d'entendre la moda al llarg del segle XX a Espanya. Sens dubte, la fotografia ha sigut el gran vehicle de la moda al llarg del segle XX o de gran part de la seva història, perquè la fotografia associada als mitjans de comunicació és el que ha fet que la moda esdevingués un fenomen de masses, que passés de ser una qüestió elitista que va començar a principis de segle, que amb els canvis que van haver-hi amb els anys 60, amb l'aparició del prêt-à-porter, es comencés a democratitzar fins a arribar a l'actualitat. Tot això ha fet que creadors internacionals o creadors espanyols siguin coneguts arrel a partir de la fotografia i de les revistes, que possiblement avui en dia hi ha altres plataformes de difusió que estan sorgint amb molta energia i estan canviant la forma de concebre i de difondre la informació a partir de les redes socials, el sorgiment de la web. O sigui, estem en un món amb constants canvis. Fotografia i mitjans imprès van ser els grans revulsius del segle XX i, sens dubte, el món digital, les redes socials, seran un dels grans revulsius del segle XXI. Bé, distinció, d'alguna manera, aquest terme il·lustra, juga molt bé amb el concepte amb el qual hem creat l'exposició, perquè per una banda està associat a un concepte que tot el món entén, que seria l'elegància, que està molt vinculada al món de la moda, però per una altra banda també ens connecta amb lo diferent, que ha sigut una de les característiques, allò que s'escapa del seu temps, del seu moment, i que estaria vinculat a l'art d'avantguarda. A partir de tots els àmbits que hi ha, dels diferents àmbits, il·lustren molt bé les corrents de pensament que hi ha hagut en cada moment. Generalment són entre 10-15 anys els que perduren, que són a partir dels quals comencen a haver-hi canvis, canvis radicals, i que es noten a mesura que vas avançant a l'exposició, et vas trobant, de la fotografia en blanc i negre a la fotografia en color, hi ha la ciutat, la fotografia d'estudi, les influències del cinema. Vull dir, és realment una exposició que mostra aquests grans canvis que hi ha hagut al segle XX. És un gènere que a Espanya ha estat poc estudiat, o l'evolució de la història de la fotografia de moda, per diferents raons. Una, perquè no hi havia institucions amb la qual els investigadors poguessin trobar una col·lecció com aquesta, la del Museu del Disseny, que és única a l'estat espanyol, perquè no solament il·lustra, sinó il·lustra d'una forma àmplia i profunda i interessant aquesta evolució. Aquesta era possiblement seria una de les qüestions. L'altra, hi ha hagut una separació que jo no he acabat d'entendre mai entre el que seria fotografia artística i fotografia de moda, quan ja podem veure que als anys 20, en tot el concepte d'avantguarda, amb el modernisme, amb diferents, al llarg del segle XX, que s'ha trencat amb aquesta separació entre l'art i la vida quotidiana, ha estat molt present. Això, d'alguna manera, possiblement per la formació dels historiadors i de més, ha sigut un gènere que s'ha considerat més aplicat, tot i que a nivell internacional i aquí en molts sectors la fotografia de moda és un gènere molt valorat. O sigui, no ara, ja fa un temps, el que possiblement no s'havia categoritzat encara.